apartheid. probablement sigui la millor paraula per definir el que està passant així als territoris palestins. Estem en Birna Bala, una població que eh, fins fa poc eh, albergava 4.500 persones i que ara és un poble fantasma, absolutament deshabitat. Per què? Per la construcció d'este mur. Este mur que, sota l'excusa de la seguretat israel, està construint en moltes, eh, molta part de les zones ocupades eh, d'allò que és territori palestí reconegut inter, internacionalment precisament per a aïllar les comunitats palestines i per a poder ampliar el seu espai de construcció, d'ubicació de, de, dels assentaments. Ningú va forçar a la gent de Birna Bala a anar-se. Ningú es va forçar físicament, no es van eh, obligar amb armes a anar en un, en un autobús o en un camió i es van desplaçar. Eh, senzillament van col·locar un mur que els impedia comunicar-se amb Jerusalem. La població que vivia ací estava a 10 minuts del centre de Jerusalem. Eh, allà era on treballava, on estudiava, això era una carretera on s'ubicaven molts comerços, moltes botigues i ara és absolutament un espai de desolació. La gent necessita com a mínim 3 hores per a poder arribar a la Jerusalem i, per tant, el que ha fet és mudar-se a altres llocs, desplaçar-se voluntàriament, òbviament, una voluntat forçada per la construcció d'este mur de la vergonya. Un mur que és, es, eh, està creant aquesta situació d'apartheid, de separació terrible, de discriminació absoluta entre les dues poblacions, entre la població jueva i la població palestina i davant d'això que fa la comunitat internacional senzillament ho tolera i no ho condemna com s'ha de condemnar de forma contundent de l'apartheid sud-africà i condemna internacional va fer que aquell règim de tortura acabara aquesta condemna internacional per tant és necessària per a poder acabar amb l'apartheid que està patint de poble palestí per a poder acabar amb aquests murs que són físics però sobretot són uns murs de la vergonya i uns murs que ens haurien de fer reflexionar sobre quin és el paper de la Unió Europea si volem ser els valedors dels drets humans a tot el món o senzillament el que som, som uns espectadors que contemplen aquestes eh, misèries morals i no fan absolutament res.